Hola, bon dia. Moltes gràcies a totes i a tots per l'assistència. Jo sóc la Lali Daví i vinc com a la sectorial d'habitatge cooperatiu en sessió d'ús de la XES, que és la xarxa d'economia solidària. Us hem convocat avui per compartir una fita important del cooperativisme d'habitatge, que és l'inici de la tramitació parlamentària per regular el model d'habitatge cooperatiu en sessió d'ús a la Llei de Cooperatives de Catalunya. La intervenció d'avui la farem d'una banda les entitats que representem el sector i que hem impulsat aquest text legal, que són per una banda la sectorial d'habitatge cooperatiu de la XES i per l'altra la Federació de Cooperatives d'Habitatge, o ABICOP. D'altra banda, també la idea és que puguin intervenir els grups signants que ho desitgin, que d'alguna manera avui registrarem al Parlament la proposta de modificació, que són per ordre de representació el PSC, Junts, ERC, els Comuns i la CUP. Des de les entitats del sector volem compartir fonamentalment el context, la motivació i els objectius polítics de la legislació proposada, així com donar algunes claus jurídiques de la mateixa i identificar també reptes de futur que tenim com a sector. Per tant, compartim en primer lloc com hem arribat fins aquí. Estem en un context de crisi permanent d'accés a l'habitatge que va a més i des del moviment cooperatiu i de l'economia social i solidària a Catalunya, al llarg dels darrers 15 anys, hem impulsat el model de cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Trobem les primeres experiències d'aquest model en l'àmbit rural, el projecte de Cal Cases el 2007 i en l'entorn urbà, a partir del 2012, els projectes de la Borda i de Princesa a Barcelona. Des de llavors el model ha crescut de manera exponencial. Actualment a Catalunya parlem al voltant de 1.200 habitatges en cessió d'ús que estan agrupats en uns 66 edificis o cooperatives que estan en fase de convivència o de promoció i que per tant vol dir que tenen el sòl assignat. Si bé, com a model, evidentment, estem encara en una fase de naixement, l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús desenvolupat ja està podent acreditar el seu valor afegit i en diversos aspectes que detallaré. En primer lloc, generant habitatge assequible i estable al llarg del temps. Ja parlem de més de 1.000 llars, més de 1.200 llars amb ingressos mitjans i baixos estan podent entrar en aquest sistema i, per tant, garantint una permanència i un arrelament d'aquestes veïnes als barris i pobles. En segon lloc, també preservant aquest habitatge fora de les dinàmiques especulatives del lliure mercat, garantint la seva assequibilitat al llarg del temps i que no pugui retornar en aquesta lògica mercantilitzadora. També el fet de construir comunitat en cadascun d'aquests projectes amb una aposta clara pel suport mutu i per les cures més enllà de l'àmbit familiar. També innovant en les formes d'habitar, generant noves tipologies habitacionals més flexibles, adaptades a la diversitat de llars actuals, i també generant espais comunitaris, mancomunant béns i serveis i reforçant dinàmiques col·lectives i que, per exemple, en l'època de la pandèmia vam poder veure com aquests projectes realment esdevenen molt més resilients. També la seva aposta clara per la sostenibilitat, ja sigui en els propis sistemes constructius d'edificació, però també en la gestió de l'edifici, generant projectes que permeten estalvi energètic, que redueixen la petjada ecològica i que també redueixen la demanda energètica dels habitatges, que és una fita necessària també en el context actual de canvi climàtic. En setè lloc, també el compromís dels projectes en els barris i en els pobles on se situen, i alguns exemples d'això són l'obertura de cooperatives de consum ecològic a les plantes baixes, l'impuls de comunitats energètiques, la facilitació d'espai per a entitats o agrupacions del territori, o la implicació dels projectes en xarxes d'entitats veïnals per demandes i lluites compartides. I finalment també volem posar sobre la taula l'impacte positiu en la millor percepció de benestar i salut de les persones que habiten els projectes i que ja es comença també a poder demostrar. El desenvolupament d'aquest model fins a dia d'avui ha estat possible, per una banda, fruit de la gran iniciativa del sector cooperatiu català, i en aquest sentit ens referim a les pròpies cooperatives d'habitatge, però també a les cooperatives de serveis financers, de serveis tècnics i altres entitats del sector, i per l'altra banda també fruit de la col·laboració amb les administracions públiques, ja sigui a través de la cessió de sòl o el desplegament d'altres polítiques públiques vinculades a l'accés al finançament, a l'accés a ajuts, a la capitalització o altres línies necessàries. Per tant, al llarg d'aquests anys hem començat a vertebrar aquest sistema que li diem de col·laboració pública, cooperativa, comunitària, imprescindible pel desplegament i la consolidació d'aquest model, així com per sobretot fomentar que sigui assequible i inclusiu pel conjunt de la ciutadania. Quina és la raó del text que presentem avui? Malgrat el desplegament d'aquest model que hem descrit, és a dir, que ja hi ha una realitat de projectes existents, també hem vist com en els casos d'èxit a nivell internacional, com poden ser el model ANDE a Dinamarca o el model
de la FUCBA amb Uruguai, també hem vist la importància de disposar d'una regulació clara del model que en garanteixi l'interès públic i que aporti una completa seguretat jurídica tant per a les pròpies cooperatives com per a les pròpies administracions públiques que han de poder-hi donar suport. I en aquest sentit, la llei de cooperatives actualment a Catalunya, si bé sí que permet formular el model d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús i el recull, no el regula específicament. No hi ha una norma legal actualment que el defineixi i, per tant, fins a dia d'avui, la configuració d'aquest model ha estat possible gràcies a l'alineament i un consens del sector, que sí que hem fet una definició de quin model imaginem i defensem i que d'alguna manera s'ha traslladat en els estatuts propis de cada cooperativa. Tot i així, és evident que cada cooperativa pot regular els seus estatuts i que, per tant, és necessària aquesta regulació marc que potenciï i protegeixi d'alguna manera l'interès públic del model que volem impulsar. Per tant, d'alguna manera, la situació actual en la que estem podria arribar a qüestionar aquest interès públic i generar aquesta inseguretat jurídica de cara a les administracions i per això és tan important aquesta proposta de regulació que, de fet, ara ho comentàvem, vam començar a treballar fa 7 o 8 anys. I finalment destacar que aquests treballs d'imaginar com podia ser aquesta proposta els vam iniciar fa 7 anys amb estudis elaborats per la Dinamo amb l'acompanyament tècnic de la Cristina Grau i que al llarg d'aquests anys, és a dir, estem parlant de 7 o 8 anys de feina conjunta, la proposta ha estat àmpliament treballada i consensuada en el marc de la XES, de la Xarxa d'Economia Solidària i de la Federació de Cooperatives d'Habitatge, ABICOP, validada també per la Confederació de Cooperatives de Catalunya, la COPCAT. I per això avui estem contentes d'aquesta fita que esdevé el dia d'avui. Doncs bé, continuem amb aquesta intervenció coral i cooperativa en representació de la Federació de Cooperatives d'Habitatge de Catalunya. El meu nom és David Guàrdia i bàsicament l'objectiu ara és explicar molt resumidament, perquè també la major part dels presents teniu també còpia de la proposta, els aspectes més rellevants de la regulació proposada. Tal com s'ha dit, l'objectiu d'una banda és tenir una definició clara del model, què és habitatge cooperatiu en cessió d'ús i què no ho és, aportar seguretat jurídica a aquest tipus de projectes, a blindar-ne, per tant, també el model davant l'especulació, però també regular-ne i fer, diguem-ne, algunes regles del joc més fàcil per les pròpies cooperatives que creixeran a partir d'ara i, com dèiem, també a facilitar aquestes polítiques públiques i aquesta col·laboració público-cooperativa que faciliti el creixement. Per fer-ho, com deia la meva companya Lali, es proposa la modificació de la Llei 12/2015. El que diem és que aquest tipus de cooperatives, totes per obligació, han de ser integrals d'habitatge i de consum, habitatge perquè procuren habitatge a preu de cost a les seves persones sòcies, és l'activitat cooperativitzada, amb aquesta lògica mutualista, però també de consum perquè també procuren altres serveis en l'àmbit del consum addicionals complementaris normalment a l'habitatge i que les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús destaquen per aquest proveïment d'aquests serveis també amb aquesta lògica a preu de cost. I aquí estem parlant de serveis energètics, de telecomunicacions, però també podien ser alimentaris, poden ser diguem-ne en l'àmbit de les cures o també tants d'altres que les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús cada cop més estan prestant a les seves persones sòcies. Més enllà d'aquesta doble modalitat, també es configuren com a cooperatives d'iniciativa social, que és una figura que resumidament, diguem-ne, entre altres, també ve a reforçar aquelles cooperatives que proveeixen béns i serveis que el mercat no proveeix de manera adequada o suficient, i en l'àmbit de l'habitatge és claríssim que això ho és, i per tant reforça aquesta lògica no lucrativa, i també les configura de manera obligatòria com a entitats considerades sense ànim de lucre. Les juristes que tenim aquí a la sala en dret cooperatiu diran que totes les cooperatives són sense ànim de lucre, però la llei estableix un règim especial per aquelles que són considerades a ús de l'administració com la resta d'entitats sense ànim de lucre, i per tant va un pas més enllà en aquest tipus de cooperatives, que és com, per exemple, que evidentment no poden distribuir excedents, però també que el Consell Rector no pot tenir retribucions, o que fins i tot les persones treballadores tenen un màxim de retribució possible, és a dir, està evitant possibles fuites amb aquesta lògica no lucrativa. Per tant, aquesta proposta el que fa és obligar que totes les cooperatives en cessió d'ús siguin d'aquesta tipologia, reforçant aquesta funció social. Quins altres elements són claus de la proposta? D'una banda,
aquest manteniment d'aquesta propietat col·lectiva, d'aquesta propietat cooperativa. És a dir, ara mateix en cooperatives amb sòl privat, quan dic sòl privat vull dir adquirit per la pròpia cooperativa i que per tant no és en sòl públic, que a vegades l'administració ja evidentment vetlla per aquesta funció social, i que les persones sòcies no són evidentment propietàries del seu habitatge, però que el dia de demà, d'aquí 10 o 15 anys, podrien dissoldre's, podrien vendre's aquest patrimoni, podrien adjudicar en propietat aquests habitatges a les persones sòcies, aprovat per assemblea, i per tant la llei el que fa és limitar aquesta autorregulació cooperativa en aquells aspectes claus, mantenir un equilibri sempre entre respectar l'autonomia cooperativa i blindar i garantir el dret a l'habitatge. Per tant, es manté la propietat dels habitatges de forma cooperativa de forma permanent. Mai aquest tipus de cooperatives poden adjudicar ni la propietat, ni atenció, ni cap altre dret real. Hi havia qui entenia que potser podia ser un dret d'ús com a dret real, és a dir, no es va al notari, perquè ens entenguem, amb aquestes cooperatives, i és un model similar al lloguer, però en règim cooperatiu. En segon lloc, sempre s'ha de destinar aquest habitatge assequible, és a dir, no només la cooperativa no pot adjudicar en propietat, sinó que mai pot, no només no es pot transformar en un altre tipus de societat, no es podria transformar en una SL ni en una altra, ni tan sols en una cooperativa en propietat, ni es pot vendre el patrimoni. És a dir, aquest patrimoni només es pot traspassar a cooperatives de la mateixa subclasse. Patrimoni que entra aquí, sòl, habitatge, el que sigui, un edifici a rehabilitar, l'objectiu és que no surti d'aquí. Per tant, es garanteixi aquest element a perpetuïtat d'aquesta funció social. D'altra banda, també es garanteix l'assequibilitat econòmica i aquest model assimilable i homologable al lloguer social, en el que les possibles aportacions a les persones sòcies, que al final són les propietàries de la cooperativa, perquè no hi ha cap altre inversor que no sigui les pròpies persones sòcies, aquestes aportacions obligatòries que poden fer les persones sòcies, per llei en cap cas poden superar aquest 30% del total de la inversió. La realitat avui en dia, amb aquells habitatges, evidentment, que tenen suport públic, és molt menor. Tot i això, aquest límit està pensat perquè també aquells que es desenvolupen en sòl privat i que potser no tenen ajuts, sigui un model en què es financin i, per tant, l'accés a l'habitatge sigui a través de quotes periòdiques i no d'aportacions de capital. Després, en quart lloc, també es garanteix la transparència i la gestió col·lectiva en els processos d'adjudicació dels habitatges, evitant que hi pugui haver una cooperativa que transmeti entre les persones sòcies directament aquest dret, és a dir, aquí es blinda que sigui la cooperativa la que adjudica a les persones sòcies amb criteris clars i transparents, i també, evidentment, limita la possibilitat que els hereus puguin subrogar-se en els drets, exceptuant determinades condicions. Han de ser sòcies, o hi pot haver una convivència prèvia en l'habitatge, etcètera. Però es limita, diguem-ne, aquesta llibertat que hi pot haver a dia d'avui fins que no s'aprovi aquesta llei en subrogació amb persones hereves. També, com dèiem abans, obre l'opció de cooperativitzar el consum d'altres béns i serveis i els blinda, com el tema dels subministraments, i també, finalment, s'estableix un compromís per la rèplica del model. És a dir, aquí no només hem vingut a autoproveir-nos d'habitatge a les persones que participem de les cooperatives, sinó volem garantir el dret a l'habitatge i fer créixer el model i que sigui un actor clau en polítiques públiques, i per això, entre altres, per exemple, es crea un fons econòmic amb un tant per cent, amb un 0,5% del valor de construcció, en què les cooperatives han de destinar-la a promoure nous projectes quan s'acabi aquesta promoció. Això, a llarg termini, el sector hem d'anar generant aquells instruments necessaris per realment canalitzar aquests fons econòmics. I després hi ha altres elements menors vinculats a una regulació jurídica i que no us volem avorrir, però que faciliten la vida a les cooperatives i a les persones sòcies. I posaré un parell d'exemples molt senzills. Un té a veure amb el vot, que les cooperatives és una persona un vot, però ningú se li escapa que en els edificis, en els projectes, molts cops l'habitatge té una consideració important. I per tant, aquí es permet un vot també per habitatge en aquells assumptes que, per unitat de convivència, que tenen a veure amb l'edifici sense perjudici del vot d'una persona un vot en aquells assumptes generals de la cooperativa. O un altre exemple és que reforça aquest tema, com dèiem, amb els subministraments de la cooperativa com a consumidor final i, per exemple, en l'àmbit energètic ens blinda major davant una batalla que hem tingut, per exemple, amb Endesa i companyies per tenir comptador únic en els nostres edificis, que ho estem aconseguint, però amb molts més esforços dels que serien necessaris. Així, no només abaratim costos, sinó és molt més lògic amb aquesta lògica mutualista, sinó que, a més, per exemple, afavorim l'autoconsum i, per tant, l'impacte social i ambiental en altres àmbits. És una llei curiosa perquè no té cap mesura de foment i suport. Això algú ens ho qüestionava. Ostres, com és que no demaneu més sòl, més subvencions, més... perquè som gent ordenada i, per tant, aquí el que hem fet és fer una llei que reguli i que ens autolimiti. És una cosa que potser és inèdita, però el que estem fent és dir, per si un dia aquí algú fa alguna cosa que no ha de fer, volem una llei que ho impedeixi. Ara bé,
no som ingenus, evidentment que garantint aquest ús social de l'habitatge, garantint que aquest habitatge cooperatiu sigui permanent, fent aquestes regles del joc, facilita i ha de facilitar unes majors polítiques públiques. Hem fet grans avenços aquests darrers anys a Catalunya, a molts municipis i a l'Estat, però també és veritat que la manca d'aquest marc legal a vegades ens ha dificultat diguem-ne, poder establir algunes mesures en l'àmbit fiscal i en altres, perquè no hi havia aquesta garantia a perpetuïtat. Per tant, això ha de permetre un suport econòmic més clar i continuat del que tenim fins ara. Sens dubte hi ha polítiques de suport econòmic des de l'àmbit de l'habitatge, en l'àmbit de l'habitatge protegit, però no anar més enllà. Tenim suport en l'àmbit de les cooperatives, Direcció General de Cooperatives, en l'àmbit també de drets socials, per projectes per gent grans, tenim oportunitats en àmbits en l'àmbit rural, per exemple, i per tant és necessari que qualsevol suport públic ja tingui garantit que aquest model té garantida aquesta funció social. I això és una oportunitat també per la captació de sòl i patrimoni privat. És a dir, amb unes suficients polítiques públiques, el moviment cooperatiu té capacitat per adquirir habitatge, per adquirir sòl i, per tant, per desmercantilitzar. I perquè hi hagi aquestes polítiques públiques cal una llei com l'actual. Cal, per tant, també en l'àmbit fiscal i en l'àmbit de la cessió de sòl blindar molt més aquest suport al model de manera estable. I per acabar volia aprofitar per fer alguns agraïments, que és que aquest ha sigut un recorregut llarg i algú dirà, si estem començant, si just comença la tramitació, esperem que la tramitació sigui ràpida i fàcil, ho desitgem, perquè nosaltres portem molts anys, en realitat. El sector cooperatiu gairebé és tan complexa com la dinàmica parlamentària, també, amb la seva diversitat, i per tant, dic gairebé, perquè el que hem vist aquests darrers dies i hores també aquí amunt i avall, doncs també no sé si hi arribem, però en qualsevol dels casos ha calgut un consens molt important al sector, el cooperativisme és divers, cadascú té les seves coses i per tant ens hem hagut d'alinear tot el sector de l'habitatge cooperatiu en situació d'ús, però també la resta del moviment cooperatiu, de federacions, equips tècnics, grups, i per tant això ha sigut un camí no fàcil, hem incorporat també aportacions del món local, també d'ajuntaments, de la xarxa de municipis de l'economia social i solidària. Voldria agrair també a la Federació de Cooperatives de Consum perquè també pel suport també en aquesta proposta i d'alguna manera o altra, com dèiem abans, també les administracions públiques que ens han recolzat, que més enllà del món local i del propi govern de la Generalitat, que crec que no ha arribat encara, però també agrair el suport de la Direcció General de Cooperatives, el David Bonveí, en aquesta proposta, i també, sens dubte, a molta gent del sector i diversos agents que ho han fet possible, començant fins i tot, sempre que algú ens qüestionava, temes jurídics, sempre m'agradava dir que hem tingut la sort de comptar en l'assessorament i redacció de la pròpia proposta amb la presidenta i vicepresidenta de la secció de dret cooperatiu de l'il·lustre Col·legi d'Advocats. Per tant, qui millor que elles, la Cristina i la Sílvia, que coneguin efectivament aquest model i, per tant, també agrair-los tota aquesta feina. I també, ja que hi som, que és una part més personal o així, també a l'Arnau, que el tenim allà al final i que hem compartit anys de debats i això, i també agrair aquesta mirada llarga i aquesta actitud conciliadora en fer que avui estiguem aquí, també. I, finalment, que sembla que això ho estiguem fent sols, però no seria possible sense els grups parlamentaris que avui presenten la iniciativa, tant agrair al grup parlamentari de Comuns, Esquerra i la CUP, que ja fa mesos que van donar suport a la proposta, com el PSC, que ha trigat un xic més, però que finalment ha sigut possible i és normal perquè ha hagut de treballar-ho amb el govern. Ara veig el director general que arriba i que també aprofitava abans també per agrair-li el seu suport al text, i també el grup de Junts, que una mica a les minut, suposo que per les raons que siguin, però que també agrair-los el suport a aquesta iniciativa perquè es demostra que efectivament aquesta és una iniciativa de país, és un projecte transversal i que, per tant, totes les unions polítiques de tradició democràtica i que volen que l'habitatge sigui un repte en què el cooperativisme tingui un paper a dir, hagin signat i donat suport a aquesta proposta. I res, ara donarem espai a aquells grups parlamentaris que han donat suport a la iniciativa i que vulguin adreçar-nos les paraules de major a menor dimensió. Gràcies. Molt bon dia. Si en David acabava amb els agraïments, jo començaré amb els agraïments i pertoca en aquest cas especialment a la xarxa Economia Solidària i a la Federació de Cooperatives d'Habitatge i a totes les persones que heu format part d'aquest projecte, agrair-vos la feina que al llarg d'aquests anys heu fet perquè avui estiguem aquí, en aquest punt d'inici de la tramitació parlamentària d'aquesta iniciativa legislativa que al capdavall respon a una necessitat urgent i creixent, que és la crisi de l'accés a l'habitatge a Catalunya. Davant d'un mercat tensionat,
amb preus inassumibles per moltes famílies i una oferta de lloguer difícilment assequible i clarament insuficient, els grups parlamentaris, en aquest cas en nom del que parlo, el PSC impulsa, juntament, com dèiem, amb altres grups parlamentaris i amb la iniciativa de la xarxa i de la federació, una proposició de llei per regular aquest habitatge cooperatiu que s'ha explicat en cessió d'ús. Un model que, com s'ha dit també, no regulat específicament en la legislació catalana, tot i haver experimentat, com també s'ha dit al llarg dels darrers anys, un creixement important, tot i que això no ha anat acompanyat fins ara d'un reconeixement institucional a la pràctica des del punt de vista legislatiu, com a fórmula complementària i transformadora dintre les polítiques d'habitatge del país. Aquesta proposta parteix d'una realitat cada vegada que més persones aposten per models diferents als models tradicionals de mercat per accedir a un habitatge digne, estable i assequible. El cooperativisme d'habitatge en cessió d'ús respon a aquest desig. No és propietat privada, tampoc és lloguer, és un model col·lectiu on la cooperativa manté la titularitat dels habitatges i les persones sòcies en fan un ús indefinit a canvi d'una quota justa. Ens sembla que és un element important que defineix en bona mesura el que avui estem tractant. Amb aquesta llei, Catalunya s'alinearà amb experiències d'èxit internacional, també s'han esmentat abans, com les del Quebec, Dinamarca o l'Uruguai, que han demostrat que amb suport públic i un marc jurídic adequat, el cooperativisme pot contribuir de manera estructural a ampliar el parc d'habitatge assequible. El text incorpora garanties jurídiques, com també s'ha dit, assegura que els habitatges no es desviïn cap al mercat especulatiu i permet als poders públics fomentar i col·laborar amb aquests projectes amb seguretat i claredat legal. El text incorpora, com he dit, aquests elements que ens sembla essencials per garantir que la utilitat d'aquesta mesura, d'aquesta edició, d'aquesta reforma, d'aquesta modificació de la llei 12/2015 de cooperatives amb l'edició d'aquests 8 articles específics conferirà aquests elements d'institucionalització i seguretat jurídica al projecte. Per al PSC aquesta és una proposta clara per l'economia social i solidària, per la cohesió i per donar eines als municipis per fer front a l'emergència habitacional. No és la solució única al problema que tenim de l'habitatge, però sense cap mena de dubte és una peça que és i pot esdevenir encara més clau en el puzzle, en el conjunt de mesures que han de sumar-se per garantir el dret de l'habitatge a Catalunya i avui, sense cap mena de dubte, fem un pas ferm en aquesta direcció. Per tant, de nou, gràcies a la Federació, gràcies a la xarxa i a totes les persones que heu format part i heu impulsat aquest projecte que ens ha permès ser avui aquí. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, també sumar-me a aquests agraïments per la feina feta, pel rigor amb el que tant la XES com la Federació de Cooperatives d'Habitatge i totes aquelles persones que també hi heu participat, agrair a la feina feta, també aquest llarg recorregut que sabem que arriba molt més tard del que hauria d'haver sigut, però en tot cas aquest compromís i aquest agraïment perquè aquesta modificació parcial de la llei 12/2015 sigui una realitat el més aviat possible en el nostre país. I per tant creiem que és una mesura molt positiva perquè ens ajuda a avançar cap a aquesta garantia del dret d'accés a l'habitatge, traient-lo d'aquesta lògica especulativa del mercat. Per tant, positiu en aquesta línia, però també positiu perquè dota d'aquesta seguretat jurídica, d'aquesta robustesa a totes aquelles cooperatives d'habitatge que ja estan funcionant al nostre país i que per tant ens mostra que és un model d'èxit amb aquests gairebé 70 projectes que ja estan en marxa i aquests 1.200 habitatges. Per tant, positiu especialment perquè suposa una alternativa assequible d'accés a l'habitatge, perquè no incorpora aquesta lògica especulativa del mercat i per tant també aporta aquesta visió comunitària que entenem que també és necessària a l'hora de planificar quines han de ser les polítiques en l'àmbit d'habitatge per al nostre país. Per tant, pel que fa al contingut d'aquesta modificació de la llei, els companys ja han entrat en els detalls, però crec que és important remarcar aquest reconeixement legal de les cooperatives i les facilitats que pot aportar per tal d'impulsar segurament també aquest model que encara té molt recorregut al nostre país, perquè com deia és aquesta garantia, és aquesta alternativa d'accedir al dret a l'habitatge des d'una lògica no especulativa i per tant garantir que l'essència del cooperativisme no es veu alterada per una manca
manca de normativa clara en relació a aquesta qüestió i, per tant, també en termes de transparència i d'accessibilitat coherent, doncs, evidentment, amb els valors de l'economia social i solidària. Per tant, nosaltres hi donarem suport doncs, en aquesta modificació d'aquest projecte de llei 12/2015, doncs, perquè, com deia, creiem que ens permet avançar en la garantia d'aquest dret, perquè trenca amb la lògica especulativa, perquè és una alternativa sostenible d'accés a l'habitatge, és una alternativa corresponsable del dret d'accés a l'habitatge i que té molt en compte i que s'estructura doncs, també amb uns valors centrats doncs, amb l'arrelament i aquesta visió comunitària que tan necessària és. Per tant, com deia, des d'Esquerra Republicana donarem suport i, per tant, agrair un cop més a la XES, a la Federació de Cooperatives d'Habitatge i a totes les persones doncs, que han intervingut en el redactat d'aquesta modificació de proposició per la feina feta, per la feina ben feta i, per tant, entomem ara la responsabilitat que ens pertoca per continuar aquest recorregut parlamentari i, per tant, perquè sigui una realitat el més aviat possible. Moltes gràcies. Bé, doncs, sumar-me als agraïments, evidentment, a la Federació Cooperativa d'Habitatges, a la XES, a totes les persones que formeu part dels projectes cooperatius, al David i a l'Arnau per la insistència, la persistència i la paciència. Jo crec que estem aquí bàsicament gràcies a ells, gràcies a vosaltres. De fet, és un exemple més que la societat civil organitzada i que aquests projectes organitzats i compromesos amb el dret a l'habitatge aneu molt més per davant de la capacitat legislativa o de la capacitat de resposta que té el Parlament. De fet, la majoria de les lleis que han avançat en la garantia del dret a l'habitatge en aquest Parlament han sigut possible gràcies a aquesta força organitzada, de la gent que formeu part del moviment pel dret a l'habitatge. Per tant, agrair-vos no només aquesta llei, sinó tot el que feu per aconseguir que des del Parlament siguem conscients i siguem capaços de recollir aquestes demandes, aquestes exigències i aquestes propostes i a través d'un document que bàsicament, i crec que és important deixar-ho clar, l'heu treballat vosaltres, nosaltres el recollim, el signem i el registrem i el treballarem després en ponència, però que la iniciativa i el reconeixement i el crèdit del document és absolutament vostre. Crec que l'habitatge cooperatiu en sessió d'ús hem passat potser en els darrers 10 anys de ser gairebé un total desconegut tant per la ciutadania en general com per moltes de les administracions públiques, no se'n parlava gaire, a ser ara mateix un actor absolutament reconegut en aquesta aposta per sortir de l'emergència habitacional i de fer front al fet de que hi ha milers i milers de persones a Catalunya que no tenen garantit l'accés a un habitatge accessible i digne, que sigui compatible amb el seu projecte de vida i que puguin assumir sense haver-s'hi de deixar la pell i el 60% del sou en pagar-ho. Crec que és evident que sou un actor definitiu i que això, a banda d'aquesta proposta, s'ha de traslladar i s'ha de reconèixer en totes les altres polítiques de foment de l'accés a l'habitatge i al dret a l'habitatge que pugui emprendre el govern i aquest Parlament. Llavors, crec que és necessari que tinguem en compte tot el que s'està fent i els actors que sou, per exemple, per aquest pla dels 50.000 habitatges, per donar sortida a la reserva de sòls que ha imposat el govern. És a dir, sou un actor fonamental per augmentar el parc d'habitatge accessible a Catalunya, el parc d'habitatge perquè les persones puguin gaudir sense haver-s'hi de deixar el sou. I aquí és la demanda que nosaltres també volem fer, és que s'us tingui en compte més enllà d'aquesta llei en totes les altres polítiques que s'hagin de fer des del govern per donar resposta a l'emergència habitacional. De fet, hi ha algunes coses que ja sabeu que hem pogut anar avançant. Hem pogut avançar, per exemple, en algunes bonificacions, alguns incentius fiscals, com l'exempció de l'impost de transmissions patrimonials o que es pugui desgravar una part de les aportacions a la declaració de les rendes. Són coses que hem aconseguit tancar amb diferents acords amb el govern. Hem aconseguit també que hi hagi una partida de com a mínim 3 milions d'euros en els suplements de crèdits aquest any que vagin destinats en concret a l'habitatge cooperatiu amb cessió d'ús, però és que, a més, vosaltres heu aconseguit ser projectes reconeguts internacionalment, no? La Borda ha tingut el Premi Mies van der Rohe, és un dels premis més grans, i això posa de manifest que no sou el que a vegades alguna gent pensa són són 4 gent que s'ajunten i fan unes casetes. No, són projectes seriosos, són projectes tècnics, són projectes rigorosos i amb un alt prestigi internacional. Per tant, donar-vos les gràcies per impulsar això, posar-nos a disposició de seguir-ho treballant i, sobretot, per aconseguir que les polítiques d'habitatge que s'han de fer en aquest país per sortir de l'emergència habitacional us tinguin en compte i us utilitzin com a aliats i com a resposta a aquesta emergència habitacional. Gràcies. Bé, bona tarda. Si els últims vol dir moltes vegades que no queda gaire a dir, llavors seré molt breu.
Sí que explicar una cosa, i és que ahir estàvem a una ponència també sobre temes d'habitatge, i va haver un moment en què un partit, que no està aquí present, qüestionava si el model de les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús era un model que era residual, una mica en la línia del que es comentava ara, no? Com aquella cosa que és per uns pocs però que no hauria de poder formar part de plans nacionals de que vulguin garantir el dret a l'habitatge. Crec que la resposta també d'una de les persones que han impulsat aquesta llei va ser perfecta, que va ser bé, doncs veiem fins on arriba, no? El límit, on està el límit de les cooperatives de cessió d'ús, perquè jo el que veig moltes vegades, entre la gent pot ser més de la meva generació, és que no hi ha un somni amb ser propietaris d'un pis. Hi ha uns intents de pensar en si podràs accedir o no a cooperatives, hi ha hagut una forma de canviar el món. I no té a veure només amb la lògica especulativa, té a veure amb la possibilitat també d'aquesta comunitat, de radicar-te en algun lloc, de tot el que s'està oferint, que va més enllà moltes vegades del que se pot saber si no formes part d'aquest món. Per tant, agrair moltíssim aquest text, perquè estic profundament d'acord amb algunes coses que s'han dit abans, i és que en l'habitatge en aquest país, si s'avança i si moltes vegades es compleix fins i tot la llei que tenim, és gràcies a tots els sectors que el composen, des dels moviments socials fins a tots els que esteu aquí presents. Nosaltres celebrem aquesta iniciativa perquè pensem que és realment important, cap a un model d'habitatge que ha de trencar aquesta lògica especulativa del mercat, i perquè creiem que pot créixer molt més. Amb aquesta llei el que fem és afiançar en termes legals i demostrar que ha d'haver-hi un suport d'uns partits aquí al Parlament, però volem que no sigui només en aquest Parlament, volem que en tots aquells ajuntaments on estan també els partits que aquí signem hi ha una aposta clara i decidida en termes pressupostaris i en termes de cessió de sòl, ara que serà possible, com ens diuen, perquè aquest sigui un model cada vegada més habitual. Perquè creiem que aquesta és la línia cap on s'ha de seguir i no cap altres formes de construcció que ja hem vist com poden acabar amb unes lleis que mai no acaben de poder servir perquè no entren en formes especulatives. Creiem que hi ha hagut una feina llarguíssima, parlàveu de 7 anys i de més, però sabem que hi ha més de 15 anys de demostració de que aquest model no només és possible, sinó que amb els recursos necessaris és cada vegada més habitual. Aquests 1.200 habitatges assequibles i estables fora del mercat especulatiu són una bona notícia, són una petita mostra i una petita passa. I creiem que aquest ha de ser el camí, sumar esforços per poder garantir l'accés a un habitatge digne i desmercantilitzar tot allò que hauria de ser un dret bàsic. Al final, molts drets han començat així. El mateix dret a la salut a Anglaterra va començar a través de les mutualitats, a través de les lluites de tota una sèrie de treballadors. Qui va portar endavant un model com és el dret a la sanitat en el seu moment va ser el fill d'un treballador que havia format part d'una mútua, que eren dels miners, i en aquell moment parlaven d'illes, de les petites illes que podien construir. Doncs nosaltres creiem que aquesta és una de les illes d'aquest arxipèlag que ha de poder ser el dret a l'habitatge. Per tant, aquesta regulació és imprescindible perquè garantirà, com s'ha dit, aquesta seguretat jurídica i d'interès públic. Creiem que s'ha de blindar de manera clara i estable el caràcter social d'aquests projectes per evitar que en un futur precisament es pugui especular amb ells, com ens ha passat amb altres models que havien de ser de protecció i que havien de ser fora del mercat, com ha sigut l'HPO, per desgràcia, segons polítiques que hi ha hagut en aquest Parlament, però especialment en termes estatals. Nosaltres també creiem que ens podem quedar aquí, treballarem perquè aquest sigui un primer pas, treballarem perquè les administracions públiques a tots els nivells s'impliquin encara més en aquest model i apostin per una política d'habitatge valenta i transformadora, perquè creiem que realment és un dels problemes que està desgarrant avui dia el país. Així que moltes gràcies. Com hem dit abans, també exposar l'assistència al grup parlamentari de Junts, que tot i que és signant no ha pogut per temes d'agenda venir a la conferència de premsa. Agrair-vos l'assistència a totes les persones que heu vingut a aquesta conferència de premsa i si ens voleu acompanyar sí que farem una foto a les escales del Parlament una mica per celebrar que avui és un gran dia. Merci. Però disculpeu, estaria bé això, no? Que aquí ja anava prou fet. Doncs sí, disculpeu, no sé si hi ha preguntes també, tant a les entitats proponents com també als grups parlamentaris. Gràcies, Susana. No ho fem cada dia, això, llavors... Però si no els periodistes ens va colar. Molt bé. Sí, Marta. Endavant. Marta Rosique, en nom de Jornal.cat, el diari de l'Economia Social i Solidària. Sí que volia preguntar als grups parlamentaris quins tempos estan previstos i també si en ponència hi ha la intenció de mantenir el text íntegre o com plantegeu tot el que vindrà. Gràcies. Si voleu ho explico jo com ho farem. Ara ja no va haver una petita... Bueno, els tempos és una proposició que es registra per urgència, això vol dir que s'escurcen els terminis que estan reglats pel reglament. Jo crec que treballant-ho amb les federacions, amb Avicop i amb la XES,
hem d'acordar les compareixences que voldríem fer, no? També amb l'objectiu clar de no allargar de manera interminable la tramitació, que a vegades és el que ens passa, que volem fer moltes compareixences i això acaba fent allargar d'una manera excessiva, acotar això. I crec que el text és un text que aquí cada grup, evidentment, haurà de dir, no? Jo, per part nostra, respectarem bastant la integritat del text, però és cert que hem d'obrir la possibilitat que havent-hi compareixences, algú pugui fer alguna aportació o pugui fer alguna cosa que fins i tot es pugui valorar com a interessant per part dels proponents de la iniciativa. És a dir, entenent que volem respectar l'esperit del text i gairebé la integritat del text, però sí que obrim el tràmit parlamentari per això, per poder escoltar els experts a les compareixences, perquè els grups puguin fer esmenes, sempre amb l'objectiu de millorar la llei. No sé si voleu... En el nostre cas és exactament igual, per si voleu... Sí? Que compartiu els quatre. Compartim el text, que... Fins i tot junts que negues. Plenament representats a la resposta. Veus? Molt bé, Susana. Has fet aquí de coordinadora. Ja està? Sí? Molt bé, Doncs us agafo ara la sí, foto. gràcies.